El quadre que ha pintat Conrad reflecteix uns sentiments de solitud i de fred, però Alfred dubta que realment l'haja pintat ell. El Club Carib és tan modern que no permet que la gent entre amb pantalons vaquers. Aquest mag ha rebut un càstig per practicar la màgia negra. En aquest restaurant, l'altre dia vaig menjar ànec amb espàrrecs i les postres foren préssecs. L'aigua que trèiem de l'alxub no era bona per a beure perquè tenia un sabor amarg. L'oftalmòleg tenia una germana que era famosa com a musicòloga i un gendre que era un arqueòleg molt prestigiós. L'actitud que mostrava quan parlàvem de fer el servei militar suggeria que a la fi al·legaria objecció de consciència.
El quadre que ha pintat Conrad el quadre que ha pintat Conrad reflecteix uns sentiments de solitud i de fred, de solitud i de fred, però Alfred dubta, que realment l'haja pintat ell, Punt i a part. El Club Carib és tan modern que no permet que la gent entre amb pantalons vaquers. Punt i a part. Aquest mag ha rebut un càstig per practicar la màgia negra. Punt i a part. En aquest restaurant, l'altre dia vaig menjar ànec amb espàrrecs. I les postres foren préssecs. Punt i a part.
L'aigua que trèiem de l'alxub de l'alxub no era bona per a beure. No era bona per a beure. Perquè tenia un sabor amarg. Perquè tenia un sabor amarg. Punt i a part. L'oftalmòleg tenia una germana que era famosa. Tenia una germana que era famosa. Com a musicòloga i un gendre que era un arqueòleg molt prestigiós. L'oftalmòleg tenia una germana que era famosa com a musicòloga i un gendre que era un arqueòleg molt prestigiós. Un arqueòleg molt prestigiós. Punt i a part. L'actitud que mostrava quan parlàvem L'actitud que mostrava quan parlàvem de fer el servei militar, suggeria que a la fi al·legaria objecció de consciència. Al·legaria objecció de consciència. Punt i final. Ara el repetiré per a qui s'haja deixat algo o vulga revisar, puga fer-ho. El quadre que ha pintat Conrad reflecteix uns sentiments de solitud i de fred, però Alfred dubta que realment l'haja pintat ell. Punt i a part. El Club Carib és tan modern que no permet que la gent entre amb pantalons vaquers. Punt i a part. Aquest mag ha rebut un càstig per practicar la màgia negra. Aquest mag ha rebut un càstig per practicar la màgia negra. Punt i a part.
En aquest restaurant, l'altre dia vaig menjar ànec amb espàrrecs, i les postres foren préssecs. Punt i a part. L'aigua que trèiem de l'alxub no era bona per a beure, perquè tenia un sabor amarg. Punt i a part. L'oftalmòleg tenia una germana que era famosa com a musicòloga i un gendre que era un arqueòleg molt prestigiós. Punt i a part. L'actitud que mostrava quan parlàvem de fer el servei militar suggeria que a la fi al·legaria objecció de consciència. Punt i final.